adults. I tenim preparat un relat de la Maria Antònia Oliver que forma part del recull de contes L'illa i la dona, editat per Balancí. Esperem que vos agradi. El somni. Avui he tornat a somiar. Devien ser les algues que estaven en mal estat, o els nassos mal cuits, què sé jo. Abans, quan somiava cada dia, no em calien excuses. Somiava i prou, i els somnis eren alegres o tristos, segons, aneu a saber per què. Però somiar era com viure una altra vegada. Com si diguéssim una lluita contra la son. T'adormies i tornaves a viure. Una altra mena de vida, és clar, però també s'ho valia, renans. Bé, tampoc no n'hi ha per a tant. Avui he tornat a somiar. Perquè havia de ser un somni, és clar. Si no era això... I el cas és que era tan viu, tan viu, tan viu... Era com si el somni fos la realitat. I ara que estic desperta, treballant, somiés. Ho hauria de consultar amb el xincador, això. Em fa l'efecte que em cal. Però em fa por parlar-ne amb algú. Ves, tinc por que no m'ho prenguin. Que em prenguin el somni, vull dir. De fet, ja està prohibit somiar. Per tant, ja he fet una cosa malament. Però quin to, i ho proveixen i ningú no somia, ni els infants. I resulta que tots som com infants, com una mena d'infants, perquè jo, quan era infant, no era tan oca com ara, acaba res. Veus, teníem por de la mort. I per no morir-nos, deixem que ens prohibeixin somiar. I viure sempre, sempre, però sense somiar, és com si estiguessis mort. I era tan viu el meu somni. Tan viu! Una cala. Ara ja no en queden de cales. Ara tot el món està a l'autat i fins i tot per pescar algues hi hem d'anar a l'autats. Però jo l'he vista, la cala. I mar endins, verd. Verd! D'un verd que m'ha deixat encegat. I els ocells que hi volaven amunt, avall. Com se'n deien aquells ocells? Gallines, sí! Gallines! I l'aigua... Era tan clara que hi podies veure els peixos i les nesses. I llavors he arribat a una illa. Illa! Ara me'n recordo bé, sí, era una illa. Sí, una illa. Vorejada de platges. I al bell mig, una ciutat. Una ciutat. Magnífica, la ciutat. Amb cases, amb carrers, amb cotxos. Una ciutat com cal. N'hi havia algun de carrer que necessitava mà de persona, encara. Però no tot es fa en un dia, tronxo. N'he de parlar amb un xincador, sí. O millor encara, amb una soflataire. Perquè quant de temps feia que no somiava jo? I que venen ara els meus somnis. El d'avui m'ha deixat una mena de cosa a dins. Sí. Les cases, els carrers, les places... Uf, tot m'ha semblat harmoniós. Bé, menys alguns indrets, però ja hi estaven treballant, sí. I la gent. Joves, vells, infants... Caminaven, passejaven, em saludaven... Tot era perfecte. No, no, perfecte no. Viu, era viu. I per això m'ha deixat una mena de felicitat que ara... Si conto el somni a una sofletaire, em prendrà la felicitat i jo no tornaré a ser jo. Ara, ja no ho soc, jo. Ara estic treballant en una gramata i és com si fes un pastís de xocolata que si m'ho veuen, ho hauré de comptar tot. Pastís de xocolata. Que se n'ha fet dels pastissos de xocolata. Veus, fins i tot parlo diferent. No diré res a ningú. Secret, secret. I potser aquesta nit, estirat al meu cubicle, tornaré a veure les cases, els carrers. Com en deien d'això? No me'n puc recordar. Aquesta casa entre Jaume III i la plaça Major o aquella altra de la costa de Sant Domènec, eren tan boniques les cases. Boniques! Quant de temps feia que no havia dit aquesta paraula? Boniques, secret, xocolata, gallines, felicitat... I una cosa que ajuda a ser feliç i que no puc recordar.
Per causes imprevistes hem hagut de portar la mort al nostre company i amic Garbindo. Havia estat presa d'una malaltia que ja creiem exaurida entre nosaltres. El somni de l'urbanisme. Descansi en pau i alerta. I fins aquí el biblioconfit de durs d'aquesta setmana de la Biblioteca Casmet Gerrell. Fins un altre dia.